rates. Pensa atravessar la frontera amb el seu estat? I de trobar àngels. No tenim diners. Falten metges, medicines, materials, infermeres. No em falti, Emilio. No em falti, Emilio, que això no m'ha faltat. No em falti, Emilio, que això no m'ha faltat. Quan això dirà la llepita al passadís. Vull veure àngels. Mira, veurà, però ara se n'està aquí. I valsetar. Kan du conèixer? Og ved Sankte Hans får pikeøye en egen glans, og slik en kveld så det jo så rett å være to. Landet pyntet til midtsommerfest.